De veu i vi és un acte que reivindica la cultura, un acte gairebé de militància en aquest temps de pandèmia que estem vivint. Avui, aquí, barrejarem tres ingredients: la literatura, la música i el vi. Em sembla que ens ho demanaran a nosaltres. No tingueu mai fills, creieu-me. Si a l'hotel acceptessin gossos, resulta que els que destrossen habitacions, roben barnussos i se'n van sense pagar, no són els gossos. No són els gossos. No. Són els amos. Dos minuts. Dos minuts no, Gavi? Si no, em sentiré molt culpable. El vi, no?, és la transformació a través del cep, del raïm, i ens permet explicar moltes coses. De fet, ens permet explicar la nostra cultura, el nostre fer. Aquest vi és fruit una mica, doncs, de tot aquest llegat que tenim. Un llegat que penseu que Castellà del Vallès, no?, a principis del segle passat estava plegat de vinyes. Vinyes com la de Picapoll, que és el vi que ara tastareu. El Magí s'havia tret l'anorac, el polar i la camisa. Sí, sí, ja ho sé, que és un porc. Sí, m'ho has dit mil cops. Ai, va, passa-m'ho a mi mentre aquesta refà. Ai, Jesús, quina creu. Un menjar exquisit, vull provar aquest vi. Qui vol cafè, hi ha gin tònics també. Juguem al joc d'aquelles nits d'estiu. No parleu tan fort que la nena dorm. L'Héctor diu, jo mai no he pensat que seria